Mateu Isern no descarta tornar a canviar el nom de Palma per Palma de Mallorca. Per possibilitar-ho, l'exbatlle plantejarà una consulta popular perquè si arriba de nou a governar, siguin els ciutadans els qui elegeixin per quina nomenclatura es volen decantar. L'esquerra, que és tan ligada tant al tema de referèndums, al tema de fer una consulta, a lo millor seria oportú o m'ho hem donat aquesta qüestió i unes altres que se puguin, doncs, que se puguin devenir, doncs, fer una consulta popular i ja deixar-nos de saber mem si tenen raó uns o si tenen raó els altres. Isern està convençut que les pròximes eleccions autonòmiques i municipals seran determinants per conformar el nou govern d'Espanya. El candidat assegura que hi ha molt en joc i critica aquelles formacions que propugnen un canvi en el model d'estat. El que m'ho estem jugant, o el que qualcú està proposant, és carregar-se la unitat d'Espanya. Això és absolutament, pues, o és carregar-se la monarquia parlamentària. El popular considera un encert el nou lideratge de la formació, amb Pablo Casado al capdavant, i diu que es troba en plena sintonia amb la direcció balear. Mateu Isern afirma, a més, que el canvi entre l'etapa Bauzà i la de Company és evident. No, jo crec que és més que evident. No, sí que hi ha gent que ho sap, tothom ho veu. Les coses evident, tothom les veu. Isern no és partidari de modificar la Constitució sense que hi hagi una majoria que defensi el mateix model de revisió.